Gràcies, bona tarda a tothom, bona tarda, conseller. Bé, fa uns mesos vaig venir aquí a denunciar el silenci i el negacionisme a la violència masclista i ho vaig fer fent el meu propi Cuéntalo, anunciant que havia patit violència masclista, però el Me Too ha estat una eina que ja no pertany només a les primeres dones que el van utilitzar per fer-se més fortes, perquè ara el Me Too pren noves formes i s'escampa arreu del món. I el darrer és aquí, a Catalunya, l'últim Me Too és en veu de dones joves de Castellar del Vallès i de Sabadell. Els Me Too serveixen per enviar dos missatges. El primer és pels agressors. Se us ha acabat la impunitat, senyors. Aquest món que us protegia, que us avalava, s'ha acabat. I el segon missatge, que és encara, diria, més important, és per totes les dones que són possibles víctimes i dones agredides. I és que, companyes, el que us passa no és privat, el que us han fet no és mala sort, és estructural, és col·lectiu i és de totes. I, per tant, aquests dos missatges són molt importants, tant pels agressors i els encobridors com per totes les dones que vulguin alçar la veu. I avui he volgut portar aquest Me Too a l'hemicicle i, com vaig fer fa uns mesos, també el llegiré perquè penso que el testimoni té més força quan es fa en primera persona i, per tant, com que elles no tenen l'oportunitat de venir aquí a l'hemicicle a defensar el seu propi Me Too, llegiré algun dels missatges que han anat compartint a l'Instagram perquè les noves formes de comunicació del nostre jovent trasllada aquest Me Too a aquells espais que els fan sentir més segures. Llegeixo. Treu-te el mòbil de la butxaca del cul, que així te'l veuré millor i el lluiràs més, el lluiràs. Si porteu aquests tops no em puc concentrar. Quan cobres l'hora? A veure si et creixen ja les tetes, ¿no? Por resistencia no pruebas, pero sigue corriendo que te botan las tetas. Vine aquí que jo t'escalfo. Em va dir que si li feia un petó em pujaria la nota. Recorda passar després pel despatx que t'ensenyaré una coseta. Encara tinc marques a l'esquena de les teves ungles d'ahir a la nit. Jo no entenc com tens aquest cuerpazo sense fer res d'esport. I per acabar, em va fer un petó quan estàvem sols a la classe. Tenia 16 anys. Algunes d'aquestes situacions es van donar fa 5, 6, 7, 8 anys, però en realitat no importa quan van passar, perquè la majoria dels agressors, que llavors comptaven amb el consentiment, amb la complicitat i l'omerta de la societat i els seus companys que van pensar que aquest món que deia que s'està acabant sempre seria així, que no canviarien les coses i que, per tant, aquest pacte de silenci continuaria per sempre més. Però les coses han canviat. I l'exemple de les noies de Castellar o de Sabadell i de tants altres llocs canvia la història i també canvia les percepcions de la societat. Per molts, durant molt de temps, tot això no eren més que bromes. Eren bromes que es feien a l'aula, que potser estaven fora de lloc, però com que només eren bromes, eren tolerables. I això és el que ha canviat, que les dones ja no acceptem les violències, que ara el que fem és detectar-les i denunciar-les i que ens organitzem. I això és el que han fet les noies joves de Castellar, de Sabadell i de tants altres llocs que potser no ens han arribat. Però la lluita contra les agressions als centres no ha de dependre de la valentia de les dones joves, perquè llavors les deixem desemparades. No podem confiar tot a la valentia de totes elles, perquè amb 14, amb 15, amb 16 no tenim les mateixes eines ni els mateixos coneixements, però és que a més és igual l'edat, perquè es fa des de l'abús de poder i això genera una indefensió, no importa quina edat tinguin, però és especialment greu quan són dones joves perquè és evident que parteixen de la desigualtat que genera l'abús de poder, de la diferència d'edat i, per descomptat, de l'espai de poder des del qual fan aquest abús als agressors. No ens podem enfrontar als nostres agressors que, a més, com dic, gaudeixen d'impunitat, de superioritat i ho fan des d'un lloc de poder i de privilegi perquè no oblidem que són els seus professors i, per tant, són els seus referents i, per tant, ho fan des d'un lloc de privilegi, de superioritat i això no se'ns pot escapar de la gestió d'aquestes agressions. No podem permetre que els centres
es detectin casos com aquests, i ja no dic com aquests, sinó tots aquells que encara costen més d'identificar perquè potser no són tan específics o no són tan evidents com aquest, i en funció de les alumnes, de la seva valentia i de la seva capacitat d'organitzar-se, es resolguin o no. Perquè si fem això, si ho posem tot el focus en què fan elles, les estarem condemnant. D'alguna manera, el cas de Castellà és un cas d'èxit perquè s'han organitzat, han denunciat, hi ha hagut conseqüències, i això crec que ho podríem considerar un cas d'èxit de l'autoorganització de les dones. I el fet que les dones del centre hagin alçat la veu per encoratjar també altres joves d'altres centres i de pas enviar aquest missatge als agressors, ho trobo positiu. Però no és això el que volem. No és això el que necessitem als centres educatius. No necessitem que siguin sempre elles les que hagin d'alçar la veu per poder-les protegir. Ens agrada molt que les dones s'empoderin i que s'organitzin, ens agrada molt que denunciïs, que teixeixin aliances i que s'organitzin, però també volem protegir aquelles que callen i que no són capaces de detectar les agressions i els abusos i que no ho expliquen a ningú. També les volem protegir amb elles. Per tant, les eines i les resolucions no poden dependre només de l'actitud que tenen les dones joves, en el cas dels centres educatius. Perquè si les resolucions dels casos depenen d'aquesta valentia de les agredides, estarem posant el focus allà on no toca. El focus no ha d'estar mai en què han de fer les agredides. I aquests dies que estem fent la ponència sobre la llei contra violències masclistes ho tenim molt clar. El focus no pot estar sempre en què fem les dones quan ens agredeixen. També s'ha de fer una feina amb els nens, amb els nois, amb els adolescents, amb els homes, perquè si no, no servirà de res. I les maneres que tenim d'enfrontar-nos a les violències tenen casuístiques específiques que de vegades no ens deixen actuar. I això s'ha de tenir en compte, que de vegades ens bloquegem, ens quedem callades, ho matem, i ja hem demostrat, i ho vam votar així en el monogràfic d'Igualtat aquí en el Parlament, que el silenci, l'omissió, la inacció no són consentiment, no són una aprovació ni és cap porta oberta, no és cap acceptació de la situació. I per tant, aquelles que callen, aquelles que es queden quietes, que se silencien i que pateixen en silenci l'agressió, també són la nostra responsabilitat. Fins ara s'ha llegit així, que el silenci, l'omissió, la inacció eren consentiment, però s'ha acabat i ja n'hem tingut prou i ens fa contentes, com deia, que alcin la veu, però no volem que sigui obligatori ser valenta perquè el teu cas es resolgui. La situació de control i de poder que tenen els agressors és inqüestionable i en la majoria de casos, dintre i fora de les aules, la violència que han de fer servir els agressors és mínima, perquè normalment són en espais de confiança, són persones del seu mateix entorn i, per tant, la violència que han d'exercir contra les seves agredides no cal que sigui una violència ni física ni excessiva. Només els cal la confiança de l'agredida. Per això és important que els mateixos centres tinguin un funcionament que sigui útil, un pla, un protocol, una guia, els itineraris que siguin clars, que siguin segurs, perquè les joves tinguin aquestes eines i tinguin una manera d'afrontar-s'hi a la situació que no sigui de manera frontal, enfrontar-se de manera física i notòria amb el seu agressor. I l'abordatge no pot ser únicament a posterior, quan ja tenim el cas sobre la taula, perquè si assumim que el masclisme, i ho assumim, que el masclisme i el patriarcal són estructurals i impregnen tota la societat i, per tant, també són dintre els centres educatius, nosaltres hem de garantir les eines. No acabarem l'endemà amb el patriarcat, això ja ho sabem, però com a mínim, si donem aquestes eines per detectar, per actuar i també per prevenir, com a mínim estarem fent que totes elles s'empoderin en els centres i totes elles puguin, amb la informació que els centres educatius posen a disposició, s'empoderin i no necessitin que passin anys de consentiment, d'omertar d'aquest pacte de silenci perquè resolguin els seus casos. I per això, en aquest sentit, com que som conscients que s'han de relacionar amb el desig, amb el consentiment i ho han de fer des del respecte i la cura, considerem que hi ha dues vies per resoldre aquesta qüestió, per tenir centres educatius més segurs per tothom. Un és l'educació sexual i afectiva en els centres i l'altre són els protocols. I per tant, en aquest sentit, conseller, li demanàvem quina ha sigut l'actuació del departament en aquests casos concrets, però més enllà d'aquests casos concrets, com ho fem per tenir aules lliures de violència masclista i quins són els projectes d'educació